Primera derrota a casa dels borgencs davant un Viladecans que amb la victòria d'avui continua imbatut a domicili. Els del Baix Llobregat han deixat clar el perquè són l'equip menys golejat de la categoria i també han mostrat una solidesa i un saber estar que després del partit d'avui els manté a la segona plaça de la classificació. El Borges ha encaixat molt aviat el primer gol, doncs al minut 5 ha arribat la primera pilota a l'eix ofensiu del Baix Llobregat i el seu ariet, Josep Maria Mercè, de manera mitja acrobàtica, ha desviat la pilota dins la porteria de Xamà. Els blancs haguessin pogut igualar el partit al minut 15, quan després d'una bona triangulació la pilota ha arribat a Arnau, que des de fora de l'àrea ha connectat un xut molt potent, però la pilota molt centrada ha estat blocada pel seu porter Santi. A partir d'aquí, molt joc al mig del camp i poques arribades de perill a les dues àrees. Al Borges li costava traspassar la línia de mitjos rival i quan ho feia es trobava davant una defensa visitant molt expeditiva i que no es complicava gens la vida. Un intercanvi de cops sense perill per part dels dos equips que tant Santi com Xamà solventaven sense problemes. Ja a la segona part, el primer xut al minut 49 ha estat pels de casa, però l'esfèrica ha anat direccionada directament a fora. Al minut 53, bon desplaçament del capità borgenc, però Aitor no arriba al remat. L'empat hauria pogut arribar al minut 56 en un corner perillós llançat pels blancs, però la pilota va a fora. I ja al minut 64, jugada molt ben entrenada del Borges, però que no troba rematador final. Fins al minut 74 no arriba el segon gol del Viladecans, quan Mario remata dins l'àrea petita un centre des de la banda dreta que origina el 0-2. Amb aquest marcador els dos equips s'han dedicat una a controlar el partit i l'altra a mirar d'escurçar el marcador, però sense ocasions clares fins al termini de l'encontre. Els borgencs perden la imbatibilitat al seu terreny sense fer un mal partit davant un rival complicat que sense fer res extraordinari ha controlat el partit amb ofici i amb un joc molt expeditiu però molt pràctic. A nosaltres tenim el Josep Maria Mercè, el davanter centre del Viladecans i que ha marcat un gol avui. Josep Maria, imbatuts, continueu imbatuts fora de casa, molt bona defensa, continueu els menys golejats, el partit, com l'has vist? Bueno, sabíem que veníem a un camp molt complicat, que estava un equip imbatut, i bueno, sabíem que fent la feina que veníem fent últimament tindríem possibilitats, i així ha estat, crec que hem aprofitat bé les nostres ocasions. Sí que és cert que la primera part podríem haver fet algun golet més, però bueno, hem sabut portar el temps del partit i bueno, al final hem fet el 0-2, que ens ha donat tranquil·litat i hem portat els 3 punts cap a casa. I ara continueu segons i amb aspiracions de pujar? Bueno, de moment a continuar a fer la feina, intentar aprofitar aquesta dinàmica, anar fent i bueno, quan quedin 5 jornades pues ja veurem què fem. A nosaltres tenim el Raúl Page, un tècnic feliç, perquè continua la imbatibilitat del seu equip fora de casa, avui ha guanyat per 0-2, un equip molt sòlid. Raúl, ¿cómo has visto el partido? Bueno, creo que hoy hemos demostrado el porqué estamos en la zona donde estamos y hemos demostrado otra vez el porqué de la solidez defensiva. Creo que ha sido un partido más difícil que lo que el resultado indica, tal y como se ha dado el partido, pero bueno, creo que el gol inicial nos ha dado cierta ventaja, cierta confianza, el gol tempranero, y luego pues el partido se nos ha puesto a nosotros como nos gusta, ¿vale? Para controlarlo, para salir a jugar a los espacios y para defender bien y dejar a un equipo prácticamente que en 90 minutos solo ha tenido una ocasión en todo el partido. Bueno, y continueu segons ara amb aspiracions. La vostra aspiració principal és pujar a la tercera? No, nosotros principalmente ahora estamos más felices aún porque tenemos el descenso a 13 puntos. Ahora seguimos en la segunda posición, venimos con 5 victorias seguidas, que es muy difícil conseguir en esta liga 5 victorias seguidas. Somos el mejor equipo como visitante, pero nuestro objetivo es la permanencia. Nos quedan prácticamente menos de 20 puntos para conseguir el objetivo. Y luego, evidentemente, a nadie le amarga ningún dulce e intentaremos luchar por todo lo que venga. Pero la verdad que estoy bastante contento con el grupo porque lo está haciendo bien, porque estamos siendo muy disciplinados, porque el día a día está siendo clave, porque la plantilla entra uno, sale de otro y no se nota. Y bueno, pues hoy hemos demostrado en un campo donde no había ganado nadie el porqué pues, de los números que estamos teniendo y el porqué de la confianza que estamos teniendo. Encara que l'equip borgenc no estigui necessitat de punts, vull dir, estem en una zona molt tranquil·la, diumenge que ve, derbi al Camp de Lleida, suposo que el Borges, després d'aquestes dues entreposades, cap a Lleida, torna amb els dos punts, no? Bueno,
Això seria el més positiu, no? Ja et dic, nosaltres el que hem de fer és treballar dia a dia per veure si podem aconseguir l'objectiu final, que és mantenir la categoria, arribar a la fita dels 40 i pico punts el més ràpid possible i sobretot això, millorar dia a dia, millorar defensivament, millorar també a nivell, amb els aspectes defensius, a l'estratègia defensiva, que encara avui el Viladecans ha tingut dos o tres ocasions que podien haver acabat amb gol, sobretot a la segona part. Hem d'estar molt més centrats en aquestes situacions i ja et dic, és una millora global, a veure si la podem aconseguir, i és això més el treball diari. Aitor, avui no ha pogut ser. Ens han marcat molt aviat, al minut 5, i han acabat ja, hem anat una mica contra rellotge. Sí, ja hem parlat abans de sortir a jugar, que aquest era un equip que si es posava molt ràpid per davant, es costaria molt de poder remuntar, i han fet el gol. Després hem sabut contrarrestar un rato la primera part, i al final, cap a la segona part, al minut 60, així hem fet el segon a la contra, i ja després hem tingut alguna, però no hem sabut acabar bé les jugades. Bueno, no heu jugat malament, però bueno, s'ha perdut el primer partit a casa, fins ara estàvem embatuts, ara caldrà recuperar aquests punts amb el partit del proper diumenge i el partit que tenim atrasat. Sí, sí, és el primer partit que perdem, aquí a casa estàvem molt bé, estàvem segurs, la gent ens animava i tot, i estàvem molt bé a casa, però algun dia sabia que arribaríem aquest dia, però bueno, no esperàvem perdre així, però no passa res. La setmana que ve a Lleida a intentar sumar un camp difícil, a veure com va, i si pots sumar 3 punts millor que un.